Fa unes setmanes els regidors de la CUP, juntament amb un representant dels veïns, ja van fer una roda de premsa on demanaven un ple extraordinari per parlar d'aquest problema. Aleshores va coincidir amb el ple ordinari de l'Ajuntament i, segons el regidor Xavi Navarro, l'alcalde es va comprometre a convocar aquest ple extraordinari. Ara, però, ja han passat més de 15 dies i encara no s'ha fet res. Per això han optat per presentar una sol·licitud a l'Ajuntament perquè finalment es convoqui aquest ple extraordinari. De moment compten amb les signatures dels dos regidors de la CUP, però encara fan falta que quatre regidors més hi donin suport perquè es pugui tirar endavant. Sabem que necessitem 6 signatures perquè això sigui així i l'únic que demanem és que qui vulgui estar a favor dels veïns d'una vegada ja signi aquest document, tot i que sabem o entenem que el PSC ja ha donat el seu sentiment a la DIF i mostra d'això és que la Montserrat Tura, quan va venir l'altre dia aquí a fer campanya, no en va parlar en absolut d'aquest problema, i entenem que és un problema de ciutadania, no és un problema d'un col·lectiu de veïns només, és un problema de ciutat, de quina mena de ciutat volem, si volem una ciutat amb sorolls o no volem amb sorolls i amb esquerdes. Per tant, demanem a la resta de partits que encara no s'han manifestat, doncs que, sisplau, que signin aquest document per tractar de parlar d'això, deixar les coses molt clares i marcar una línia de negociació amb la DIF, si és que la DIF s'ha a negociar. En aquesta convocatòria, la CUP ha proposat 5 punts a tractar, que van des de parlar dels problemes actuals relacionats amb el pas de la B, així com també de la posició actual de la DIF i la seva voluntat per avançar en la solució d'aquests problemes i compromisos assolits o sobre una resolució de proposta municipal dels compromisos que volen demanar la DIF. Per últim, també es fa una proposta d'actuacions a desenvolupar des de l'Ajuntament en cas que la DIF no es comprometi a solucionar els problemes. Segons Navarro, aquesta és l'única solució possible que hi ha ara, ja que en tot aquest temps encara no s'ha avançat gens en les negociacions. Tota la via de negociació està esgotada, creiem. La via de confiança està més que saturada ja. En aquest moment ni a DIF ni al govern es pot demanar més confiança. Els veïns porten des del febrer del 2008 amb aquesta confiança i el govern juguen amb aquesta confiança dels veïns, i per tant entenem que és que estem absolutament igual que el dia número 1 de tot això. O sigui, el primer dia que els veïns es queixen estan absolutament igual que ara, amb una diferència. I és que en aquell moment semblava que tots els partits polítics de Vilafranca ja estaven donant suport als veïns. En aquest moment sembla que hi ha un partit més interessat a anar a negociar a Madrid i portar el missatge de l'empresa i a més amenaçar, no? Dient, no, és que deu diners, no, escolti'm, l'obra que es faci bé, tothom sap que l'obra no està ben acabada, no està ben executada, i per tant, quan estigui l'obra ben feta, ben executada, serà quan pagarem. Però el que no pot ser és que vagis a fer el missatge de l'empresa quan estem parlant d'un problema tan important per a la ciutadania de Vilafranca. A partir d'ara, si aconsegueixen el suport de, com a mínim, els 6 regidors, l'alcalde té 15 dies per convocar aquest ple extraordinari. Des de la CUP asseguren, però, que si abans del ple ordinari del proper dia 26 ningú ha dit res, presentaran una moció que ja han treballat amb els veïns demanant el ple extraordinari, tot i que esperen no haver d'arribar a aquesta situació. Durant la roda de premsa que s'ha fet a la plaça de la Vila, així com en el moment de l'entrega de la sol·licitud al secretari de l'Ajuntament, els dos regidors han estat acompanyats per un grup de veïns afectats pel pas de l'AVE.